Per tal de controlar la població de processionària, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant du a terme cada tardor els tractaments corresponents als pins de titularitat municipal situat a les zones urbanes. Els tractaments efectius se fan durant la tardor, se fan a través d'una cosa que es diu endoteràpia, que és bàsicament inserir als arbres un producte que acaba matant aquestes orugues. El producte se transporta per la saba de l'arbre interiorment fins que arriba a les fulles, que és el que acaben menjant aquestes orugues, i llavors fa que quan les mengen, en contacte amb aquest producte, s'acabin morint. El consistori també recorda als veïns i veïnes del municipi que siguin titulars de solars o edificis amb pins que han de mantenir la salut d'aquests espais. Per aquest motiu, estan obligats a realitzar la desinsectació corresponent per evitar que la plaga es propagui cap a les zones urbanes, ja que un dels principals inconvenients de la processionària és la perillositat que presenta tant per a les persones com per als animals, sobretot en els gossos. Para los perros es muy peligrosa la oruga y lo primero que se tiene que hacer es limpiar la zona afectada con agua tibia y luego correr al veterinario, porque muchas veces la oruga es mortal para los perros. Les condicions meteorològiques també influeixen en la propagació de la processionària a la nostra zona. Enguany, les pluges abundants han fet que la plaga no s'hagi estès tant com en altres anys. És una papallona que és autòctona d'aquí del país, la processionària, i el problema que hi ha actualment és que es donen un seguit de condicions que faci que es puguin desenvolupar amb més facilitat. Des de que tenim hiverns més suaus no fa tan fred i per tant no se n'acaben morint més per aquest fred més intens. Últimament, ara no ha sigut el cas d'enguany, però altres anys també, si la tardor no plou i són tardors suaus, això també afavoreix que les erugues puguin créixer més. I després també un tema natural, és a dir, les processionàries que se'ls acaben menjant en un entorn natural són ocells insectívors com les mallarengues, les puputs. El fet que n'hi hagi menys també fa que aquesta població s'expandeixi més. Tot i això, tenir un control absolut de la processionària és pràcticament impossible. El que sí que es pot fer és aplicar diverses mesures per mantenir els nius més controlats.